Bé, en primer lloc, per formar part de la comarca, per haver crescut, haver sigut educat en un món on la participació i les llibertats venien de gent que ara està celebrant 50 anys de mobilitzar els col·lectius veïnals, culturals i de patrimoni que ens han construït com a poble. Clar, jo vinc d'esta ciutat, que és un poble xicotet amb una ànima de poble molt gran, i hem crescut amb aquests valors, amb aquesta visió de futur, de creixement i de sostenibilitat, i això vas rumiant-ho, no?, en el teu propi ADN. I al remat trobes que quan executes algun tipus d'acció, en aquest cas en un lloc de representació com el meu, de polítiques audiovisuals, saps de la importància que té el comunicar. I recordes aquells que fa 50 anys amb una linotipia també fent informació i compromís de proximitat, no? I dius, bueno, doncs tampoc té tant de mèrit això que estem fent ara els que ens dediquem a la informació de proximitat, no? Felicitar moltíssim que hagin aconseguit estos 50, que ens han deixat un relleu i una herència molt important per als que creguem en aquestes coses, continuem col·laborant, no?, en aquesta cadena on hem creat superherois en molts barris, no?, i hem cregut que era importantíssim per als que vindran, que sàpiguen que darrere de tot això hi ha moltíssima gent que mereix un homenatge i avui jo crec que retrem aquest homenatge a tots ells. Jo trobo que és importantíssim perquè som un vehicle no només per informar a la ciutadania i atorgar-li aquesta vessant que té reconeguda com a un dret fonamental, que és estar informada per saber actuar i reclamar els drets que els pertanyen, però a l'inrevés també som la plataforma que dona visibilitat i veu a molts col·lectius que si no tingueren uns mitjans, en aquest cas públics, no?, que tenen el compromís no només legal de complir-lo, sinó també de formar part d'aquesta cadena, no?, de valors que ells transmeten, llançar-los als nostres representants en les institucions perquè entenguen que les demandes de la nostra gent han de ser ateses, no? Jo crec que al remat el fet de ser un intermediari i un pont ens dona moltíssima responsabilitat, un xicotet superpoder, que dirien és de Marvel, no?, però en aquesta línia d'acció jo crec que ens trobem amb moltíssima responsabilitat i crec que estem responent a ella. El desig podria ser veure'ls, però no sé si serà això des del punt de vista biològic possible. Però des del punt de vista de l'ètica que tots han transmès a les noves generacions, tot allò que hem heretat, que, bueno, com també ells treballen moltíssim la part de patrimoni i etnografia, etnologia, que aquesta llavor qualle de veritat i la puguen recollir les futures generacions, siga quina siga la seva edat, siga quin siga el seu compromís amb la societat i, sobretot, encomanar-los que no es cansen, val? Perquè ara són estos temps de, bueno, ja ha arribat l'hora del meu relleu, així hi ha gent que encara té moltes coses a dir i moltes coses per escoltar-los.